Aquesta realitat virtual que han fet aquí per celebrar els 125 anys de Mútua de Terrassa és una meravella. I la llàstima és que no es correspon, perquè Mútua Terrassa és una entitat, una empresa sense ànim de lucre. La llàstima és que no es correspon amb la realitat del dia a dia dels usuaris, tant de Terrassa com de la seva àrea d'influència. Perquè quan es demana hora pel metge de família, en 48 hores no la donen. Donen hora pel cap d'un mes o 2 mesos, perquè és un incompliment de la normativa del CatSalut, que diu 48 hores pel metge de família. També per les proves diagnòstiques pels especialistes, poden passar anys per les intervencions, poden passar molt temps fins que no t'atenen, i això és una vulneració del dret a la salut de les persones. També si s'ha d'anar a urgències, doncs estan més que saturades. Tenen les persones als passadissos, el personal està més que saturat. Hi ha una manca de personal, perquè el metge ha d'atendre les persones, no ho han d'atendre personal administratiu. En resum, és una mala gestió de tots els recursos de la ciutadania, i això vulnera cada dia el dret a la salut de les persones. La situación se ha vuelto desesperante en el Hospital Universitario Mútua de Terrassa. Esto es lo que se encuentran los pacientes que acuden a urgencias. No hay ni una cama libre y algunos son atendidos en los sillones de los pasillos. Los trabajadores denuncian que desde que hace unos días se decidió cerrar una de las áreas del centro y prescindir de parte del personal, ni pueden trabajar en condiciones ni atender bien a los pacientes.